La torrentada de Sant Llorenç, de la qual diumenge se'n complirà el quart aniversari, va ser excepcional, però és una mostra de l'increment de la torrencialitat de les pluges a casa nostra generada pel canvi climàtic. Davant d'aquest fet, des del govern s'assegura que cal actuar per reduir el risc d'inundabilitat. El Torrent Gros, part del recorregut del qual discorre entre els termes municipals de Palma i Marratxí, és una de les 11 àrees de risc potencial significatiu d'inundació de les Illes Balears de caràcter fluvial, i en les quals durant els propers 6 anys s'invertiran 133 milions d'euros per reduir aquest risc. Hem de recordar que el risc zero no existeix, però sí que se preveuen mesures de restauració forestal, alguna mesura de laminació de l'aigua per evitar que agafi molta velocitat, tant a la zona de ses Planes com en el Torrent Gros de Palma. Després de la seva aprovació per part del Consell Balear de l'Aigua, el pla serà enviat al govern perquè l'aprovi de manera inicial, mentre que l'aprovació definitiva és competència del Ministeri de Transició Ecològica, que l'ha d'aprovar en el Consell de Ministres. I ara estem a la tercera fase, en la